Soc el Julien. Soc en Cesc Freixas. Soc en Lluís Llach. Soc Màxim Cayuela. Ingrid Filiatra. Montserrat Casacoberta. Matías Masarico. Denis Bicillac. Soc Joan Jugós. Víctor Alexandre. Josep Huguet. Soc en Fèderic. Joan López. La Valldac Ferrer. Radio Arrels és una de les eines més importants per entendre'ns la nostra llengua. La sola ràdio que parla només en català a la Catalunya Nord. És una assegurança de tenir notícies diferents en català. També ens agrada escoltar les cròniques i l'agenda, on parlen de nosaltres, de les associacions, de les entitats. És la que passa la millor música per jo en català. Passen rumba catalana, passen de tot. És la veu de Catalunya en aquella part del país. Una part del país on el francès és la llengua dominadora, però mantenir una emissora costa diners. I és per això que Radio Arrels demana ajuda als països catalans. Ajudeu-la, sobretot. Durant tots aquests anys ha fet una feinada i espero que pugui continuar fent-la. Necessiten l'ajuda de tothom. Doneu-hi suport, és importantíssim. Doneu suport a Radio Arrels, la veu de Catalunya Nord. Força a Radio Arrels i endavant!